Les jornades audiovisuals del món filmat van reprendre el seu curs el passat dijous 5 a l'antic casino d'Amposta. La tercera edició d'aquest esdeveniment, impulsat pel Centre d'Art Terres de l'Ebre, l'OPATI, té com a premissa impulsar el cinema d'autor, del qual el paisatge ha de ser el motor de la història. A més, la seva intenció és oferir un festival carregat de pel·lícules que no es poden veure al territori perquè són de difícil accés. Aquesta edició s'han programat 11 llargmetratges, 2 migmetratges i 27 curts. Tot i que l'activitat forta encara no ha començat, el públic ha rebut molt bé la nova edició del món filmat. Estem molt contents de l'arrencada del festival. La inauguració estava a la plaça de l'OPATI plena. I realment estem molt contents de l'assistència del públic. I això esperem que passi en aquests 4 dies. De fet, bona part del festival encara no ha passat. De fet, francament, han hagut només 4 sessions de les moltes que ens queden. Ahir, dijous 5 per la tarda, van projectar Mimoses d'Oliver Laxe, una joia cinematogràfica que transcorre a la serralada de l'Atlas, i Penélope d'Eva Vila, una revisió actual de l'Odissea d'Homer, on es té en compte el paper de Penélope, la qual no apareix assíduament al mite. I tenim moltes expectatives en el sentit de que estem involucrant a moltes dones també que estan treballant sobre i creant obres des del teatre, la dansa, el cinema mateix també, la literatura, que estan treballant amb coses que també ubiquen el personatge de la dona, el personatge femení, en el centre de les seves històries. I aleshores, en tota aquesta xarxa de dones s'està creant una cosa molt, molt interessant, que és que estem gravant uns petits clips amb algunes d'elles on expliquen des del seu punt de vista un petit relat sobre qui és Penélope o què representa Penélope avui dia per elles. No? Vila ha presentat el seu llargmetratge al Món Filmat i s'estrenarà el 14 de setembre a Barcelona. El festival Món Filmat tancarà les portes el pròxim diumenge 8 amb la projecció de Janet a les 10 de la nit a l'OPATI.